Aquest matí els bombers de la Generalitat ja no han reprès la recerca del boletaire perdut al terme municipal de Sales de Llerca. Ahir a la tarda es va suspendre el dispositiu després de quatre dies sense trobar cap indici que els condueixi fins al desaparegut. La manca d'indicis és el que ha conduït els bombers a prendre la decisió de finalitzar la recerca, que no es reprendrà a menys que s'aconsegueixin noves informacions sobre la possible localització. El desaparegut és un home de 70 anys, veí de Banyoles, que el passat dijous es va extraviar en separar-se del seu company mentre buscaven bolets a la zona del torrent de l'Orri, a sales de Llerca. Des de llavors, el dispositiu de recerca dels bombers de la Generalitat, amb col·laboració dels Mossos d'Esquadra i els agents rurals, ha pentinat amb diverses dotacions, algunes d'elles canines i helicòpters, diferents punts propers a la zona on va desaparèixer el volat aire, com són el Coll de Sabassa, Sant Grau d'Entreperes, la Serra de Sant Grau, la Serra del Cucut, la zona del Coll de Jou, el Coll de Faja i el Faig Gros. Tot i aquesta extensa i intensa recerca, en quatre dies no s'han trobat pistes que indiquin la possible localització del volataire. Des dels bombers de la Generalitat es recorda la importància de tenir en compte els consells bàsics de seguretat per a volataires, com ara planificar bé l'excursió i conèixer la zona, anar sempre acompanyats, portar menjar i roba de colors vius que faciliti la localització en cas de pèrdua, no apurar el temps de l'activitat i, en cas d'emergència, avisar el 112 i no moure's del lloc.